Litotúria patrocina l'Orache. Què tal? Bona vesprada. El front de núvols, la perturbació que es té que afectar este cap de setmana, ha vingut amb més activitat de l'esperada. Veig en la franja de núvols que ja durant les últimes hores, la passada matinada començava a donar les primeres precipitacions i les primeres nevades al nord de la comunitat. Ahí podem veure com es desplaça des de l'interior cap al Mediterrani. Està començant a gestar-se este centre de baixes pressions que, situat entre les Illes Balears i la Comunitat Valenciana, fins i tot farà que esta pròxima nit i matinada o deixi de ploure o fins i tot s'obriguin molts clars i demà el dia començarà molt variable. No serà fins a l'última hora del dia quan torni a tancar-se i tornin les precipitacions, que sobretot seran més probables a la meitat sud de la comunitat. Fins ara destaquen aixòs 20-21 litres que han caigut a Morella o a Cintorres, 11 litres per metre quadrat a Vilafranca, al seu voltant i sobretot al litoral de Castelló trobem algun registre important, com aixòs 13 litres per metre quadrat de Benicàssim, la resta de precipitacions al litoral nord de Castelló i central entre 7 i 8 litres per metre quadrat. Trobem també quantitats de 4 o 5 litres a l'Asafor i la resta de pluges entre 1 i 4 litres. Pluges molt dèbils, però en principi això no ha fet més que començar i està previst que al llarg de cada setmana ploga més on menys ha plogut. Plourà menys al Castelló i plourà més a les comarques de la meitat sud del territori. Les temperatures màximes no han pogut pujar avui molt. Temperatures que fins i tot al nord de Castelló, les màximes no han superat 0, 1 o 2 graus. A les comarques més centrals trobem temperatures entre 6 i 9 graus i en punts de la costa temperatures que han arribat 10-11 graus al litoral de Castelló i de València i una miqueta més altes a l'extrem sud de la comunitat, amb aquests 13-14 graus que han tingut a Alacant, a Orihuela o a Torrevieja. El cap de setmana serà, meteorològicament parlant, molt interessant, molt atractiu, perquè fa molta falta que plogui. Ara bé, plourà sobretot a la meitat sud de la comunitat. Demà comencem el cap de setmana amb alternança de núvols i clars, ruixats de distribució molecular. En algunes zones fins i tot farà sol, les temperatures continuaran baixant, no obstant, i la cota de neu vindrà a situar-se al voltant de 800-900 metres a Castelló, 1.000-1.100 metres a les muntanyes de València i d'Alacant. De vesprada i sobretot de cara a la nit, el cel quedarà més tancat, la inestabilitat serà prou més acusada a la meitat sud sud de la comunitat. Atenció, perquè hi ha alguns models que donen pluges fins i tot torrencials en punts de la Safor, de la Marina, poden tocar també de refiló la Vall del Baida, el Comtat o l'Alcoià, i algun punt de litoral o prelitoral del sud de Alacant. Cap al nord, menys núvols, alguna precipitació, però fins i tot es veuran ullades de sol. Diumenge, d'una bona part del matí fins a mitja vesprada, les precipitacions continuaran sent intenses, podran acumular-se bona cosa de litres, bona cosa de precipitació acumulada, la que tindrem en les zones del sud de València, del nord d'Alacant, amb temporal marítim, vents de gregal. Això sí, les temperatures començaran a pujar i, per tant, pràcticament podem dir que desapareixerà la cota de neu o quedarà per damunt dels 1.300 metres. De vesprada, les pluges ja seran més dèbils, de no concentrades, més probables a la meitat sud de la comunitat, fins i tot obrir-se algunes clarianes i cap al nord, alternança de núvols i clars. Sembla que dilluns començaríem la setmana també amb algun plugim en punts del sud de València, del nord d'Alacant, les zones més costaneres, amb més sol a partir de migdia, i dimarts i dimecres torna a l'estabilitat, pujaran les temperatures, serà moment de fer balanç. Fotopro t'ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litotúria ha patrocinado l'Orache.